És que quan un regidor del PSOE digui en un pleno que moltes prostitutes ho eren perquè volien, a qui feu callar Ramon Marí va ser a mi, no a aquest regidor. Jo me vaig indignar, lògicament. El fet és que quan jo estava en estado, el nostre alcalde aprofitava per a dir-me sempre que podia que me prenguera valerianes o tiles. No sé si perquè ell pensa que una dona embarassada és una histèrica. Sí, senyor Ramon, sí. Sí, senyor Marí, sí. Jo me'n recordo perfectament perquè això ho tinc ahir quan jo estava en estado, ahí clavat el cor. No puc resistir-me a parlar de la polèmica de com deuen d'anar vestides les dones de la Fallera Major i la Cor d'Honor. Vergonyós és que algú redactara la normativa, però més vergonyós, senyor David Ramon, és que el seu partit, que se les dona de tan progres i tan igualitaris, després de 2 anys en el poder, encara no ho hagin canviat. Sincerament, me pareix una vergonya i hasta Mònica Oltra ho digué. Però bueno, no passa nada perquè tenim aquí la utilització del llenguatge inclusiu en totes les comunicacions institucionals de l'Ajuntament d'Albal, que és superguai. Ja podem dir miembros i miembras. Mira, jo per al·lusions tinc que parlar ara. Tinc que parlar. Però les al·lusions són immediates. Jo no vaig a parlar sobre el fons de la qüestió. Són les acusacions que ha fet la senyora María José. Mira, jo no recordo exactament si algun consellero va dir això o no va dir això. No. Vostè ha dit que un consellero va dir que les fulanes, les productes... Bueno, doncs segur que seria un desliz i que això ni ho pensava ni ho pensa. Perquè jo conec a Salvador Pérez i estic convençut que això no és Regina. Ahir segur que no ho dia en el sentit que vostè ho ha entès. Ara, el dir-li que vostè és una histèrica, es veia valerianes, jo li ho he dit no quan ha estat embarassada, li ho he dit sempre. Entonces, quan està embarassada i quan està embarassada, vostè a voltes té actituds en el pleno que es posa molt nerviosa, que talla tots, perquè vol ser vostè, no vol que li contradiguen, i vol ser vostè el centre d'atenció, i és quan li ho dic, però de forma carinyosa, sense ganes d'ofendre ni res, però de forma carinyosa, sense ganes d'ofendre ni res.